Feia mesos que no es veia el pàrquing de la plaça Nova ple. Aquest dissabte es va omplir altre cop i és que molts visitants van aprofitar la lliure mobilitat per tot Catalunya per venir a visitar l'Escala. El dissabte al matí va ser quan es va poder veure més moviment als comerços del nucli antic i als bars i restaurants de la platja, on les terrasses protegides de la tramuntana van quedar plenes i fins i tot es va poder veure algunes cues per esperar torn. Recordem que l'hostaleria ha hagut de reduir els aforaments per tal de complir amb les mesures de distanciament. Ens ho explicaven Marta Solés, Cafè del Mar, i Juan Carlos Ávila, de la Punxa. Sí, home, avui s'ha notat bastant, sobretot la gent de fora, que no havien pogut venir fins ara, i ha vingut força gent, tampoc molt exagerat, no ha vingut tothom, perquè suposo que també molta gent ja reservarà per Setmana Santa, però sí que hem vist cares noves que fins ara no havien pogut venir. La verdad se ve bastante actividad, o sea, y se ve que la cosa va mejor. Bueno, la verdad se ve un poco de todo. O sea, se ve más gente de la zona, pero alguno que otro. Pel que fa als comerços, no tots van reobrir portes. Alguns esperen l'arribada de la Setmana Santa per fer-ho. Amb tot, des de la UBET, contents per poder obrir amb normalitat els caps de setmana, que és quan hi sol haver més activitat comercial a l'Escala. Dani Espinal, president de la UBET. Contents, sí, de poder obrir, però també ha coincidit que tenim un cap de setmana de molta tramuntana, amb el temps, però bueno, tot i així es nota al poble que hi ha més ambient, més gent i clar, i més possibilitats de fer alguna venda més que el cap de setmana passat, per exemple. Tot i les bones sensacions i tot i veure's més moviment que els altres caps de setmana, les esperances dels comerciants escalencs estan posades a la Setmana Santa. L'encarem esperançats, tot i que com tota aquesta època amb una mica d'incertesa, perquè sabem que ara el dia 28 penso que hi ha una altra revisió del Procicat, i per una banda diuen que sí, però per una altra banda que està pujant tot una mica, llavors estem com tot aquest últim any amb nervis, esperant aviam què és el que passa. Demanar des de la UBET i els comerços de l'Escala que sobretot la gent que ens visiti que compleixi les normes, que siguem responsables perquè ens hi juguem molts nosaltres i tots plegats. Aquesta setmana el Procicat farà una revisió de les mesures anticovid actuals i hauran de determinar què es podrà fer i què no durant aquesta pròxima Setmana Santa.